Benvinguts a aquest antic mercat, al Born Centre de Cultura i Memòria, o, més ben dit, al Cau de les Bèsties. Seguiu-me, perquè les bèsties que viuen ahir dins tenen molts secrets i anem a descobrir-los tots. Hi ha de tot, però tenen una característica principal i és que són mig humans, mig animals. I si vos dic que són l'excusa perfecta per fer festa i engrescar-vos en una entitat cultural, per passar-ho bé amb els amics, per gaudir de la vida en comunitat, que bonic! Mireu, el Nico, un falcó, fixeu-vos quins ulls té. Però, per què un falcó? Preguntem-li-ho a la cap de colla. Ei, hola Pau, què tal? Com va tot? Doncs sí, la bèstia que tens al costat és el Nicolau Blau, encara que nosaltres li diem Nico. I sí, és la mascota dels Falcons de Barcelona, que actualment la porta la canalla i surt a la gran majoria de cercaviles. Però el més curiós és com va néixer el Nico. El Nico neix d'un curs que feia bestiari i que impartia una persona que també estava a Falcons de Barcelona. A més, també hi havia uns quants participants de Falcons de Barcelona, de manera que es va decidir fer una activitat transversal i que el resultat fos el Nico. Així doncs, el Nico ara mateix té gall propi i és sempre portat per la canalla, els més petits de la colla. Moltes gràcies, Anna. Seguiu-nos. Els cavallets cotoners són de protocol, d'anar ben guapos, de diumenge. Són de l'any 1933, però estan documentats almenys des de l'any 1424 al Llibre de les Solemnitats de Barcelona. I si voleu saber-ne més, entreu a aquest enllaç. Seguiu-nos! Uau, quina bèstia! Anem a veure-la. Aquesta bèstia sembla feta a mà i sembla que tinga molts anys. Preguntem-li-ho a Raquel, cap de colla de Guspires de Sant Martí. Hola, Pau. Doncs sí, tens tota la raó. Aquesta bèstia té 32 anys i va ser construïda pels nens i nenes al casal infantil del Drac i les seves famílies. Aquest casal està situat a la Via Trajana, als barris de la Verneda i la Pau, i d'aquí va sorgir la colla de diables infantils als Satanots del Drac, amb la idea d'apropar la cultura popular catalana a una zona on no era gaire coneguda. El Drac només sortia als cercaviles pel barri i en els darrers anys ha estat tancat al casal. Malauradament, els Satanots van desaparèixer l'any passat, així que des de la colla de diables de la Verneda i Guspires de Sant Martí vam decidir que el podíem adoptar i donar-lo a conèixer més enllà dels voltants de la Via Trajana. Teníem la intenció de restaurar-lo i pintar-lo, però l'actual situació amb la pandèmia no ens ho ha permès, així que l'heu conegut tal com estava. Esperem poder treballar amb ell en els propers mesos per millorar la seva mobilitat i que llenci aigua a més d'espurnes. D'aquesta manera, presentar-ho en societat aviat i que gaudiu molt amb la seva presència. Esperem-ho. Bona feina, colla! Però què és allò d'allà? Què fa un mosquit ací dins? Què fa un mosquit? Doncs el mosquit hi és,
perquè representa un fet molt curiós. L'entrada del mosquit tigre a Barcelona diuen que per Can Baró. Però si pareixes una tomaca, però què és aquesta bèstia? Els trapelles de Sant Antoni segur que ho saben. Hola, Pau, què tal? Doncs mira, dir-te que l'Espurna ja gairebé té un any. Li queda poquíssim. I quina temporada li ha tocat viure més estranya. Però bé, ella es porta bé, una mica trapella, però res de fora del normal. Comentar-te doncs, que sa mare és la porca de Sant Antoni i per això té aquest morret i aquestes cuixetes. També comentar-te que ens té super despistats, que no sabem com ha sortit així, però té banyes, té ales, té cresta i una cua que ben bé podria ser de dimoni. Aviam si el veniu a veure amb un correfoc i així sabreu tot el que us estic explicant. Apa, salut i foc. Ei, fantàstic. Som-hi. Vaig a fer-me un selfie. Ah, m'assembla farfallat? No. Mireu, la farfolla i les farfolletes. Les farfolletes són la rèplica menuda de la farfolla, un drac inspirat en un aplic de ferro forjat del modernisme, que es va trobar a la Sagrada Família. Continuem. La cuca garlanda. Però, per què una cuca? Per què una cuca? Pregunten-li als del Drac Jove de Gràcia. Bones, Pau. Sí, mira, un grup de joves del Drac que, curiosament, ens vam trobar una nit de carnaval abans d'anar a Molins de Rei, vam estar llegint el protocol, on ens vam trobar amb aquesta brutalitat de cuca que estava emmagatzemada des de feia un parell d'anys en un magatzem de la Fundació Festa Major de Gràcia. Llavors, és a partir d'aquest moment que ens comencem a plantejar una recuperació. Una recuperació que de moment no té data de presentació, però ja veurem com evoluciona. Hi ha moltes idees sobre com recuperar la cuca. Una d'elles ha estat poder-la exposar enguany a l'exposició de bestiari. Així que esperem que us agradi i poder-la veure ben aviat. Gràcies, Pol. Continuem. Acostar-m'hi. Uau! Mireu quina bèstia! Sabeu què? És de l'any 1992, d'un any abans que Jurassic Park. Mireu quina corona fa! Bé, a l'exposició trobareu, al costat de cada bèstia, uns cartells explicatius amb tota la informació. Podeu trobar la tipologia que és, la primera data de la que està documentada, les mides, el material... Ah! Auxili! Uf! Quin esglai, el sagressaure. De miracle no m'ha agafat, en aquelles urpes i aquella boca. Mireu, així tenim el nèbula, que és l'esperit de la natura. Fixem-nos bé perquè els braços semblen branques i també té rels. I en un colze, en el colze del seu braç esquerre, hi ha un xicotet dimoniet que és la consciència del nèbula, que li diu, això està bé, i això està mal. Magnífic. És un treball de l'artista Dolors Sans, de la constructora. Vos hem mostrat algunes figures de Barcelona i moltes d'elles són a l'aplicació Digibestial. Ja l'heu descarregada? Doncs feu-ho, perquè allí les trobareu. Però és que en trobareu moltíssimes més d'arreu del país. Així que ja sabeu, a partir d'ara, a cada festa major que aneu, dels barris de Barcelona o de qualsevol lloc del país, fixeu-vos-hi bé. Busqueu les vostres bèsties perquè en trobareu de molt singulars.
a gaudir de la festa.